hemos triunfado. Alcón nada más, ¿sabes? Sin droga, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? És la gran pregunta que ens fem a aquesta hora. Què passa? Què passa? ¿Qué pasa? Què passa? Diàleg, no? Diàleg. Són dos que se van preguntant. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Esto para toda la vida, ya. Sí que no, per tota la vida espero que no. Hi haurà altres temes per anar comentant al llarg de la nostra vida, però sí que ara ens trobeu en un moment en què ens dediquem bastant a conèixer què passa a Forocoches. Mira, crec que demà parlarem del tema, d'un tema que es titulava Deberíamos crear el reino gitano. Que no està creat, això. No ho sé, el reino de los cielos gitano. Bueno, no ho sé, però un reino gitano físic, diu. Físic, molt bé. Tipus un califat. Sí, agafar, no sé on deia Fuerteventura o... Sí. De Santa Coloma. Santa Coloma, no sé si és prou gran. Si feu un estat dels gitanos, no? Un estat dels gitanos i que estigués localitzat i tal. Vull dir que tingués entitat política. És que prou molt bé, amb el seu rei, el seu president de la república, o el que fos, no? No sé si serien republicans els gitanos. Jo crec que són més de rei, Ostres, sí, però... O el patriarca suprem, potser. El patriarca suprem o Camarón. També, que és ja vitalici. Tenim una mena de Haile Selassie I, rei de reis, rei del mundo entero. Bueno, escolteu, però avui toca parlar dels temes del dia 31, que vaig estar fent recopilació. Jo no vaig sortir de casa el dia 31 perquè estava mirant Forocoches, Déu-n'hi-do, això teu és que és molt abnegat, Això s'ha d'acabar, Jair. Això de parlar de cada dia Forocoches... Mira, no sé què dir-te, Això com el síndic que ens havíem de carregar l'any passat, ja ho estic veient jo. Bueno, total, que dissabte 31, situeu-vos, dissabte 31, a les 3 de la tarda, un xurmano escrivia: pon más uno si ya estás birracho. I no s'entenia, només s'entenia això. Va aconseguir escriure birracho, que no és anar borratxo de cervesa, que podria ser un nou neologisme, Estoy birracho. Estoy birracho des de cervesa, no? No, només va... Vinacho, birracho... Però ell mateix va aconseguir escriure després 3 botellas de champín llevo. De champín. És que no sé si volia dir champán o champín, que era com una cosa per nens. Sí, és aquell que no porta alcohol. Champín. Poco de champín para los niños. Poco de champín, sona fatal. Una mena de xampú per polls, Ponte champín en la cabeza, Els polls. Sí. Un altre que preguntava el dia 1: ¿Hoy abre el Burger King? Ostres, em fa l'efecte que sí, no? Segur que sí. O què? Sempre. Ell mateix deia: esta gente no cierra, ¿no? I clar, algú va trigar poc a respondre: igual que tu madre con las piernas. Ja està. La primera de l'any, La primera de l'any. La primera mare mentada de... Sí, ja està, De l'any és aquesta. A la aquesta. mínima aprofita... En principi no havia d'aparèixer cap mare aquí. No. Però ells han tingut l'habilitat per colar-la. No. Doncs hi ha hagut com una mica de... Hi ha hagut moltes baralles aquests dies. No hi és allò de felicitar el bon any, xurmanos, un buen año, etcétera. No, eren altres coses. Com, per exemple, ¿qué canción pondrías de fondo en una pelea a muerte con la persona que peor te cae? Ostres! Us heu pensat alguna vegada, això? Perquè mira que hi ha preguntes evidents per fer-se, filosòfiques, però aquesta no s'hauria de passar mai pel cap. O sigui, a la banda sonora de la teva vida, si deixis de barallar algú i morir tu o matar-lo amb ell, quina música posaries? Sí. Amb la teva nèmesi, Sí. Amb el teu enemic, pitjor, quina música, si poguessis. Si podessis dir en Jorge Salvador, ponme música... Noche y día. Mira, el ritme de Noche y Día. Està bé. Però això fa com que la lluita sigui una mica lànguida. Sí, hauria de ser una cosa més èpica. No. Sí, ara, molt millor. Ai. Aquesta és boníssima. Mira, una de l'estil. Un tio diu: The Final Countdown contra el Coletas en el cerro del Tío Pío en Vallecas al atardecer. Carai. Ja ho té ubicat i tot, Ostres. Tot a punt per aquesta baralla a mort. El Coletas amb The Final Countdown, Sempre ha de rebre, no sé què Coletas passa. és el Pablo Iglesias, Sí. No, ningú li ha agafat el relleu, de Coletas? No, segueix sent el Coletas i l'amo del coletariado. Vull dir que això no li traiem de moment. I un tio que ha dit que la música que es posaria és la del Calia Vanish.
Ara Oxy Action. no em ve el cap a mi, aquesta música. Ja la buscarem. Però ha de ser maca, no? Per morir-se o per matar algú. És del futur, no? Venen del futur. Venen del futur, sí, No, sí. aquestes crec que no, no? És el rosa, La de- aquell. La del futur era Neutrex. Sí, és veritat. Ah, sí? No Xavi. no, els de Càlia no. Ah, és veritat. Els de Càlia no venen del futur. veritat, Són no la gent venen. que tenen els peus a terra i són del dia a dia. Sí. Algeciras, donde está un buen chocolate. No sé si fabriquen Algeciras o el Càlia. Ara mateix no ho tinc present. Bueno, un altre tio que ve amb un dubte. El instrumento triángulo no és un triángulo. Com que no? Quin neguit que tenien aquesta gent per Cap d'Any, eh? Escolta, estaven preocupadíssims. Diu, ¿por qué le llaman triángulo? No está cerrado. I si us fixeu, Sí, un és veritat. triangle, si el toqueu, Sí. una part en un dels vèrtexs no està tancat. Mira que bé que sona. Uita. Clar que potser si estigués tancat no sonaria tan bé, no? Clar, potser sonaria a cloc, cloc, cloc. Ja està. Clar. Sonaria Ja com una, llaura. com una campana de vaca, aquestes. No ho sé. Però aleshores hi ha un nom que determini una figura que és un triangle que no acaba d'estar tancat? És una línia quebrada por 3 puntos? No, podria ser. A veure, jo ja espereu que sóc el tio més garrulo del món de matemàtiques i geometria, però no deixa de tenir 3 angles, no? Sí. O què? Sí, ja sí. està, si té 3 angles... És un triangle. Pa tu boca. Te lo comes. Molt ben Te lo comes explicat, i ja Jair. està. És, així, és això el que els he dit als meus alumnes. Bé, un tio li ha respost, i no sé si l'ha tret de dubtes, però li ha dit ¿y por qué llaman circunferencia tu culo si está roto? Vull dir que ja veieu com estaven els ànims per Cap d'Any a Foro Això passa per Cotxes. preguntar. Passa per preguntar, efectivament. En fi, deixem-ho aquí, nois, i demà seguirem amb el tema del Reino Gitano, si us Ai, sembla. sí, a veure si s'aclareix o si la cosa avança. Hi ha Moltes uns pàgines, moltes Una pàgines. Per estatut cert, o una cosa. el shooter Xavi Alonso ens posa la música del Càlia Banish. Si la voleu escoltar. Ah, sí, però no podem escoltar-ho ara, no? O què? Jo crec que no. No, perquè tenim l'ordinador, no el tenim connectat a res. Oh! A veure, ja A veure. ho buscarem, eh? Queda... Mira. Ai, que sona, que sona. No. És així més o menys, eh? Sí. Ah, doncs està bé per lluitar, no? Sí, fantàstica. Hi ha una mica de ritme, eh? Això va bé. Gràcies, Jair. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Faracoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?